Hola, bon dia. Ens trobem al tram inicial del carrer d'en Sedó, en el regidor d'Obres Públiques, Ivan García, i jo, la regidora d'Urbanisme de l'Ajuntament de Roquetes, on el passat mes de març es van finalitzar les obres d'urbanització d'un tram del camí del mig, comprès entre el carrer Joan Prim i la zona industrial IMSA-TAMSA, on en aquest punt es dificultava el pas entre dos vehicles degut a l'amplada del vial, i en aquestes obres s'ha aconseguit passar d'una secció de 4 metres a 10 metres previst pel planejament. Les obres han consistit en l'enderrocament del mur de pedra, el desplaçament de la senyalització vertical, el soterrament de les línies de telefònica, 9 punts d'enllumenat públic i la creació d'un carril peatonal. Les obres s'han executat en un pressupost de 43.644 euros i és el primer pas per a la futura millora de tot el camí del mig.